El següent poema que us llegiré és de Joan Margarit. El dimecres farà un any que ens va deixar i he volgut fer-li aquest petit homenatge. Es diu Estimar és un lloc. Assegut en un tren miro el paisatge i de sobte fugaç passa una vinya que és el llampec d'alguna varietat. Seria un error baixar del tren perquè llavors la vinya desapareixeria. Estimar és un lloc i sempre hi ha una cosa que m'ho desvela. Un terrat llunyà, aquella estrada buida d'un director d'orquestra només amb una rosa i els músics tocant sols. La teva cambra quan s'alçava el dia, per descomptat. El cant d'aquells ocells al cementiri un matí de juny. Estimar és un lloc. Perdura al fons de tot, és allà d'on venim. I és el lloc on va quedant la vida.